La cantautora Montse Castellà serà la candidata ebrenca d'Iniciativa per Catalunya a les eleccions europees. Castellà és una coneguda activista dels moviments socials a les Terres de l'Ebre i actualment una de les cares visibles de la plataforma Trens Dignes i de la plataforma en defensa de l'Ebre. Com que estic en moltes lluites i ho hem estat en aquest territori, per desgràcia, perquè som molt agredits, crec que acceptant aquesta proposta ajudo a visualitzar encara més aquelles causes en les quals jo milito, que són diverses, i tant de bo la ciutadania així ho vegi i aposta per un vot que va contra les retallades, va pels drets socials i va pel dret a decidir també a Europa. El cap de llista per Catalunya, Ernest Urachun, diu que la lluita contra el Pla de Conca serà una prioritat del grup a Brussel·les. I exigirem a la Comissió Europea que, com que aquest Pla de Conca incompleix la directiva de l'aigua, que es pronunciï en contra del mateix i que, a més, fins i tot pugui arribar, si tira endavant el Pla de Conca, a iniciar un procediment de sanció contra Espanya per aquest fet, per vulneració del que és llei europea, que és la directiva de l'aigua. L'ebrenca Montse Castellà ocuparà el lloc número 29 en la llista conjunta d'Iniciativa i Esquerra Unida.